vull donar les gràcies per la vostra assistència a aquest simposi, que emmarcat amb el títol de Desenvolupament progressiu del dret internacional, aprofundirà d'una manera especial en el dret a l'autodeterminació dels pobles. Tant des d'una òptica general com d'una més particular, fent referència explícita a aspectes més propers referits als àmbits europeu i espanyol. A Espanya, en aquesta Espanya de matriu castellana, el pensament únic, cada vegada més estès a dreta i esquerra, utilitza com a eina de defensa de l'Estat, fins i tot empobrint la qualitat democràtica i reforçat per la sacralització de la Constitució del 78, que alguns veuen com immutable. Tot això ha empobrit el debat sobre el paper del dret internacional públic i la defensa dels principis i valors democràtics. Tot es supedita a la Constitució, interpretada, això sí, per un Tribunal Constitucional, realment una nova tercera cambra política. No em vull estendre molt, però sí que vull fer una petició a tots els assistents. Aprofiteu aquesta oportunitat que avui ens ofereix el Cercle Mallorquí de Negocis. Ens parlaran experts jurídics del més alt nivell internacional. Ells ens poden donar una visió objectiva, no interessada, sobre aquests dubtes que cadascun de nosaltres, individualment i col·lectiva, tenim al cap i necessitem aclarir. Aprofiteu aquest simpòsium d'avui. Aprofiteu i demaneu. Acab aquesta breu intervenció de benvinguda aplicant-me a mi mateix la cita lul·liana. Com que el que saps no és tant com el que no saps, no parli gaire. Siau benvinguts tots i moltes gràcies. Avui venc sense hàbit, com el pare Manuel. Tothom sap la meva posició respecte als temes que parlarem avui. Però vull dir una cosa diferent, i és que en el meu grup de recerca i a la universitat estem molt a favor de la defensa dels valors europeus, d'Europa com a conjunt de valors. I entre els valors europeus que distingeixen Europa de la resta del món hi ha el valor de la diversitat cultural que ens fa protegir i defensar les llengües minoritàries com la nostra, o no tan minoritàries, perquè som la 70a llengua del món, crec, però i defensar les cultures i defensar també les nacions o els estats d'un tamany humà. Catalunya, que està tractant dins un procés d'aquest, seria un estat com Dinamarca, com Grècia, com molt més gros que Estònia o Letònia, països d'aquest de dimensions humanes. I això és europeu. La característica, ara he llegit fa molt poc un llibre que parla de per què Europa, essent un país molt més endarrerit que la Xina a l'edat mitjana, en el segle XII-XIII, per què va arribar a assolir els nivells de cultura, de desenvolupament científic, que va arribar a diferència d'altres espais amb una similar demografia i amb una similar extensió. Bé, i el motiu, ho escriu un geògraf, entre altres coses, diu perquè la geografia facilita això. Europa té molt d'espais com a illes grans, la Gran Bretanya, Còrsega, Sicília, que són unitats en si que propicien una cultura pròpia. Té uns rius que surten dels Alps, radials, que fan unes valls que se crea una cultura i una identitat a dins cada una d'elles. Mentre que la Xina és un país uniforme amb només dos rius que van de l'oest a l'est
i que estan des de temps immemorial comunicats per canals, de manera que és un país on no hi ha diferències, pràcticament, que l'imperi era molt bo de controlar, la uniformització i coses d'aquestes. En canvi, Europa no, i ho explica d'una manera molt clara. Per exemple, diu, si en Colón hagués estat a la Xina, no hagués pogut anar a Amèrica, perquè a la Xina, quan l'emperador te deia que no a una aventura, ja s'acabava la història. En Colón va fracassar en les seves entrevistes a Portugal, en els reis, en els prínceps, fins que a la cinquena o sisena proposta en va trobar un. Bé, a Europa hi ha sempre una possibilitat d'una segona, una tercera, una quarta oportunitat perquè qualcú provi de fer una cosa i li surti bé, perquè som països i cultures petites i que cadascú mira de fer allò que pot. Per tant, jo estic molt content que venguin exponents d'avui perquè ens ajudaran a entendre i trobar arguments per defensar el valor de la diversitat. He d'agrair que m'hagin triat per dir unes paraules sobre la concepció lul·liana de l'establiment del diàleg i la pau. És un títol que m'han ofert i realment me va molt bé. Per tant, la meva aportació és molt diversa de tot allò que faran exponents posteriorment. Jo no tinc cap títol d'aquest tipus ni cap experiència. Bé, aquest simpòsium se planteja amb un ventall molt universal degut a que també Ramon Llull és el gran personatge de la nostra illa i de la nostra cultura catalana. Ell, des de Mallorca, Barcelona, Montpeller, etc., perquè és molt llarg dir tot el seu itinerari, va tenir uns ideals i aquests els resumiré en tres. El primer de tots que voldria esmentar és que pretenia escriure els millors llibres del món per tal de convèncer amb diàleg, amb ensenyament, els altres i arribassin a ser cristians. El segon punt era fer escoles. La mostra va ser a Miramar per uns anys, li va fallar el rei Jaume II de Mallorca. Escoles d'idiomes. Idiomes no era anglès com avui, sinó que era l'àrab, que ell va sentir de nin, i l'hebreu. Per donar un parèntesi, en Ramon Llull és Ramon Llull perquè va néixer a Mallorca. A vegades, a mi, que estom a la Real, me diuen que els catalans me'l volen prendre. Jo he estat secretari d'un congrés de Ramon Llull i quan anàrem a començar a treballar a la Universitat de Barcelona ens varen dir fa 5 anys que demanant que Mallorca es posi davant. 5 anys hem esperat i d'això ara ja en fa 5. Bé, i en Ramon Llull tenia com a segon punt fer escoles per poder formar persones capaces d'instruir en aquest projecte. I el seu darrer punt era, essent així que això és molt difícil, aquesta missió, estic disposat a donar la vida al martiri cristià. Jo he d'anar a dir un parell de puntets per no fallar a lo que m'han confiat i intentaré ajustar-me més o menys en el temps assenyalat. El primer punt d'en Ramon Llull el tenim en el llibre de contemplació, que és el llibre emblemàtic de la cultura catalana, amb més d'un milenar de pàgines i més d'1 milió de paraules. Clar, no perquè sigui gros és bo, sinó que és bo i és gros. És a l'enrevés. Bé, i ell presenta el seu projecte com una recreació. Què vol dir? Déu va crear en el principi, l'humanitat va espanyat, Déu en Jesucrist ho torna a recrear. Això és el seu projecte i ho hem de dir per entendre una miqueta en Ramon Llull, no és va? I ell parla des d'un punt de vista, ell no és teòleg pròpiament, no el varen deixar mai i el varen condemnar perquè era un laic que parlava de teologia, com altres laiques. Déu, diu, és la font de la vida.
la font de la vida, i destina la humanitat a la felicitat. El primer punt del llibre d'aquest milió de paraules té el primer capítol sobre la felicitat. Això, per ventura, no ho tenim ben clar, imaginem un Llull molt estrany. La felicitat és el seu objectiu i per ell l'objectiu és Déu, Déu de la vida, Déu que no vol cap malaltia, etc. Ara sí, la criatura se gasta. Per això, ja he dit, aquest projecte de felicitat per tota persona humana necessita diversos ingredients i fer uns processos entre els quals un primer de tot és el diàleg interreligiós. No m'hi detendré gent ni mica, però pensava en l'estat islàmic i no he de dir res pus. No tots els musulmans són això, ni de molt, per favor, però és important tenir-ho ben present, perquè el Llull vol arribar a una única religió. Per això ell arbitra una sèrie d'estructures polítiques per al diàleg i per a la pau i parla del dret. La finalitat del dret, jo no soc jurista, en tot cas un poc teòleg i un poc historiador, diu és que els prínceps favoreixin la pau i el creixement dels pobles. Ell diu que els prínceps donen lleis, ordres, etc. per la justícia i la pau entre les gens. Diu, però ens trobam que hi ha molt de prínceps que són ociosos i s'estimen més caçar i perdre el temps que no viure per al bé comú. I per això posen funcionaris que són enganyables, injuriosos, lladres, amb el seu senyor i amb el seu poble. Parla en el llibre de la doctrina pueril, que no és per als infants, certament dedicat en el seu fill Domingo, d'estudiar dret. Li aconsella molt el dret canònic, jo no li aconsellaria tant, però és en Ramon Llull que ho fa, no? Jo n'he estudiat. Bé, i diu, però, fill meu, el dret és important, ara jo no t'ho aconsello molt. De tota manera, si tu vols estudiar dret, si aprendrà per mantenir els pobres qui no han que donen els advocats, meravellosament seràs agradable a la gens i a Déu. Per arribar en aquesta pau i en aquest diàleg, cal crear una instància mundial per al diàleg entre les nacions. Abans, ell en el Blanquerna parla de com hi havia unes beguines, jo n'he fet uns cursos aquests anys passats, els han donats a la Real, unes beguines que se dedicaven a posar pau entre les dones. Però el més original d'en Ramon Llull i sorprenent és que ell va beslumar una entitat internacional de tots els reis cristians per tal que procurassin la pau entre totes les nacions. És un antecedent medieval de lo que són les Nacions Unides. I acabam dient que, en darrer terme, les estructures, les institucions polítiques per Ramon Llull són convencionals i secundàries. S'ha parlat de qualque cosa de la Constitució que és mutable. Per Ramon Llull, tota entitat, institució és mutable. Res no és sagrat, això ho tinc aquí escrit. Res no és sagrat. Tot és destinat a la felicitat de la persona humana. Comença amb alegre i tot el seu procés, tot el seu bagatge és perquè la persona humana arribi a la felicitat. Això és el que ell va escriure al principi del llibre de contemplació i ho va escriure aquest mestre Ramon Llull, Catalanus escivitate majoricarum oriundus, ho heu entès tots. Això va escriure aquí, el seu gran enemic, Aimeric, 50 anys o 60 després de la mort de Ramon Llull. Era mi segle més tard. Gràcies.